com cada dilluns és el moment d'agafar les maletes i marxar de viatge. I ho fem de la mà de Natàlia amb Francina Costes. Bon dia, Francina. Bon dia. Què tal? Com estem? Molt bé. Sí? Bé, contents avui. És dilluns. Home, dilluns. Però obrim turisme als Estats Units, home. Ah, als Estats Units es pot viatjar? Sí. A partir d'avui ja se podrà viatjar i ja. Perquè abans no es podia. Abans no es podia. Només si era per treballar o alguna cosa. Sí, reagrupacions familiars, treballs i coses d'aquests estudis, però ara ja podem anar-me'n a veure als Estats Units. És veritat que ara que s'obrin, els viatges són ara més baratos? Perquè volen... Bueno, estem en època de que és barato? Sí, ara o mos afanyem a fer reserves d'avion o després mos pujarà tot molt, perquè claro... De moment, quan oscil·la ara? Quan està oscil·lant? Doncs pues depèn del que vulguis fer-te. Però bueno, anar i tornar. Anar i tornar, per exemple, a Nova York, que és ara el que hi ha més ganes d'anar-hi, pues aproximadament entre uns 500 euros anar i tornar. Anar i tornar. Hi havia en 300 euros sense equipatge, també. Ostres. Però ara ja no queden testos i estem ja sobre els 500 eurets. Quasi és més barat que anar a Nova York que anar a Barcelona... Tranquil·lament. En cotxe, la gasolina i tot. Pues tranquil·lament. Bueno, ara que han llevat peatges, pues, bueno, potser no tant, però sí. Doncs ara que podem, ara que podem anar als Estats Units, on mos recomanes anar? Pues bueno, avui parlarem de fer Nova York i el Triangle de l'Est. És a dir, pues, fer Washington, Niagara, Filadèlfia... Les ciutats més europees, no? Potser de... Sí, una miqueta el més europeu d'allà, sí, no? Sí. Nova York, Filadèlfia i Washington, eh? Sí, faríem. I Niàgara, clar, les catarates, clar. Lo més que es veu de les pel·lícules, no? No? Sí, Nova York, Filadèlfia... Bueno, un altre dia ja parlarem de la ruta 66, del Triangle de l'Oeste, Los Angeles, Las Vegas, però avui mos centrarem en això, va. Pues vinga, va, anem on anem primer? A Nova York, a Washington? Sí, faríem Nova York avui, va. Nova York, què ens recomanes de Nova York? Pues bueno, principalment, saber quan anar-hi, perquè això és molt important. Llavors, ara que hem de començar ja a fer les reserves, pues jo vos en funció de quan tinguéssim les vacances, no? Però l'ideal seria fer, per exemple, abril-maig, vale? Principis de juny, bàsicament perquè mos acompanya el clima, o setembre-octubre, vale? Perquè novembre i desembre fa molt de fred, neva, tot i que és molt bonic, perquè ja agafaríem finals de novembre, d'Acció de Gràcies, Nadals, il·luminació del Rockefeller Center, de l'arbre Nadal al Rockefeller Center, però... no d'això. Després ha estat gener i febrer, que és temporada molt baixa, però les temperatures, pues, bueno, cauen en picat. Estan a sota zero, allò, no? Exacte. Llavors, finals de març, abril, maig i principis de juny, ideal. És ideal perquè després a l'estiu també fa molta calor. Clar, juliol i agost ja te pots morir de la calor, 38 graus, 40, humitat, pues, bueno, és el que diem. Si recomanes, sobretot després a partir del març, a la primavera. Sí, finals de març i abril i maig. Molt setembre bé. I octubre també, no el descartéssim. Ja tenim les dates, ja tenim a partir del març anar. I què? Una vegada anem a Nova York, què fem? Doncs pues bueno, de moment l'important és allotjar-nos a un lloc que estigui ben situadet. L'ideal seria ficar-nos a Midtown, que és la, pues bueno, davant de Central Park, però que tampoc no passa res si esteu a la zona de baix, a Lower, perquè bueno, l'important és que tinguéssim una parada de metro, del que sigui, que mos poguéssim desplaçar, perquè al fin i al cap no pararem. Això. Vull dir, ara visitaràs moltes coses i l'important és que estigui ben situat. O sigui, al final, on estigues, però és que al final lo tocaràs menys, no? Estaràs tot el rato de dalt a baix. No, gastar-te tampoc no molt en el tema de l'hotel, perquè realment t'aixeques molt pront, arribes a final del dia destrossat, i sí que estigui un hotel en condicions, perquè bueno, pugues dormir i descansar-hi, però que tampoc no... Molt bé. Doncs ja tenim una ubicació. Anem al centre de Manhattan, estem, sí, més exacte. O menys. Vale? Què fem? On es recomanes? Què podem fer a Nova York? Doncs pues bueno, voldria parlar també de que a Nova York n'hi ha coses gratis, encara que no ho pareguen, perquè clar, sempre diem que Nova York és car, i sí, de fet, pues bueno, te gastes molts de diners, però que també n'hi ha coses que són gratuïtes. Doncs pues dime quines coses són gratis, perquè crec que vaig... Pues, llavors no les vaig trobar. No, bueno, és tot lo depenent, no? Perquè clar, lo bonic és que pugues pujar pues, a l'Empire State, això se paga. Sí. Però bueno... I està xulo pujar, eh? Sí. Perquè te fan com una atracció, hi ha un mapping, mentre pujes a l'ascensor... T'entretenen una miqueta, home, ja que pagues l'entrada, doncs com a mínim que valga la pena. Pues, era molt xulo pujar a l'ascensor, perquè vas pujant a l'ascensor i et dona la sensació que no hi ha parets, perquè tot és pantalla. No sé si m'equivoco.
Sí, no, baixins. Baixins, no? Vale, vale. No hi ha estat encara. Vale, vale, és que jo sí, però, jo sí, per això. Però 2022 m'espera a Nova York, esperem. Pues prepara't, prepara't, perquè vas pujant un ascensor i veus com, mentre vas pujant, només n'hi ha un, com un termòmetre del temps. Sí. I veus com se va construint tota Nova York mentre vas pujant. Mare. I està molt xulo, està bueno, molt xulo. Bueno, pues és una manera bonica de saber com s'ha fet. Realment és així. Pues, va, pues, us recomano que vagi, clar. L'Empire State apuntadet. I a més, tenint en compte que és un dels puestos, desgraciadament, on més peregrinatge n'hi ha per rememorar el que va passar l'11 de setembre. Sí, clar. Però està xulo, està xulo. Bueno, doncs pues, en això, bueno, farem. Llavors, una altra cosa, el tema de coses gratuïtes. Sí, coses gratuïtes, sí. Sí, que... era, m'ho he apuntat uns quants perquè, clar, també n'hi havia. El vestíbul de l'edifici Chrysler, que és un edifici molt important, i bueno, ja que es pot entrar gratuïtament al vestíbul, pues, aprofitar-hi. Pues, bueno, veure una missa gospel, que també és bonic. Ah, també és molt xulo, sí, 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 sí. Pots anar per lliure i poder fer una missa gospel. La Biblioteca Nacional, pues, també és una de les visites que és gratuïtes i pots entrar, vale? I és un edifici emblemàtic. Podem fer, per exemple, bueno, Central Park, naturalment, fer fer footing. Un hot dog. Footing, sí, sí. Sí. Jo prefereixo sentar-me i menjar-me un hot dog. Què podríem fer més? Hi ha una altra cosa que és lo High Line. Lo High Line és com una via del tren que n'hi havia antigament i que l'han bueno, fet tot en vegetació, tot ajardinat, són 2 quilòmetres, que pots anar en bicicleta i caminar. Llavors és una manera bonica de veure Nova York diferent, que no sigui només pues en les calçades i veure els edificis. Veus els edificis, però d'una manera diferent. Molt bé, fent esport. Exacte. Després de menjar el Frankfurt i els hot dogs i les pizzas, eh? Què més? Després, pues, bueno, l'estació central de Nova York, que fa tantes pel·lícules, ha acollit. Sí, sí. Pues, bueno, important també poder anar-hi. I després, pues, bueno, la catedral de Sant Patrici, que també és una de les catedrals que sobta molt veure, perquè després de veure tants edificis així alts i de més, veure't una catedral d'aquest estil és una manera bonica i diferent. I tots són gratuïtes? Este sí, clar, són edificis que has de veure de fora i n'hi ha alguns que, bueno, que ja que se pot fer, pues, el que diem, l'estació central se pot entrar per dins i de més. Tot així, Nova York, el que mola de Nova York, sobretot la gent que és tan cinèfila com jo, que ja de si Nova York per tu és un museu. Exacte. Entres i tot te recorda a pel·lícules. T'has oblidat el Rockefeller Plaza, també es pot entrar gratis. També, és veritat. I mola perquè si t'agrada la tele, ja està també al costat està el Museu del Saturday Night Live. I bé, i si vols veure algun famós, per allí al millor porula algú, no? Perquè estan els estudis de la NBC. Bueno, això a l'atac. No, però que està bé perquè tot te recorda a les pel·lícules. I estàs allí, estàs a Harlem i dius, estic a Harlem, mira, els afroamericans sentats escoltant música rapera i cotxes que ballen aquells que reboten, saps? És que és un contraste total. Los perruquers, els perruquers de Harlem, que estan fent la xerrada i el típic perruquer que és bastant gran d'edat tallant el pèl i afeitant. És una pel·lícula en si. És tota una pel·lícula, sí. Estar a Nova York realment és com estar al mig d'una pel·lícula i no t'enganyen. Realment és allò. Això que, bueno, és una de les ciutats més xules que he visitat, Nova York. Ai, bueno. Què més? Què més? Què més ens ofereixes? Després, una altra cosa, des de Nova York, l'ideal, doncs, bueno, hi ha gent que ha estat una setmana i no se l'ha acabat. No, vale? És impossible. Vull dir que tens moltes coses per fer. Tot i així, des de Nova York també hi ha una... podem fer com una espècie de circuit, si tens uns quants dies, i podem anar a Washington. Vale? A Washington jo recomano que mos quedéssim a dormir, perquè la gent me diu, Washington només té el Capitoli i ja està. I la Casa o la Blanca. Casa Blanca. Sí. Però no només té això. Tenim el que és el monument a Abraham Lincoln, tenim la piscina que hi ha enfrente, el monument de... d'Abraham Lincoln també. Llavors, pues, bueno, hi ha moltes coses per fer. Important que mos quedéssim perquè és molt bonica també Washington. Vale. Després, és més tranquil·la que Nova York. Sí, home, no? És que després de tant de bullici de gent sí. Una miqueta de que veure pues, bueno, el Capitoli, que podem visitar-lo per dins també. Llavors, pues, bueno, fer una miqueta de descans allà. Perfecte. Washington també, la quedem per anar a veure allà. No et creus a Donald Trump? Bueno, Donald Trump no està per allà. Donald Trump està d'hotels. Està ja exiliat i fora. Sí. No cregues, Aquesta setmana passada han sortit notícies que està porulant ja una tregada Donald Trump. Mare. Però bueno, aneu abans de que comenci a porular més. Després de Washington, on anem? On podríem anar molt les catarates del Niàgara. Les catarates del Niàgara. Això deu ser impressionant, veure-les, no? Sí, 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 el que diem. També és important el tema del clima, perquè bueno, si on anem quan congelades no estan mai, encara que doni l'efecte, perquè sí que hi ha part de les catarates que se queden congelades i tal, però sempre hi ha aigua
brotant. Vale? Vale. Però clar, el bonic és poder-les fer, doncs, el que diem, abril-maig, perquè si hi ha un vaixell que va pel riu, vale, que pugues veure-ho des de baix i que vagin baixant. No? Si tu te'n vas, per exemple, d'octubre a març, que és quan fa més fred i no es pot fer la visita en barco, doncs, bueno, pots fer per la part dels túnels. Llavors l'aniries caminant i veure les catarates, però el bonic és poder-ho fer, diguéssim, des de baix al vaixell. Vale. Molt bé, les catarates. Suposo que hi ha rutes, no?, per fer-ho, contractes a alguna ruta que et portiguin, no?, i que t'expliquin una mica. N'hi ha el circuit que es diu el Triangle de l'Est, que nosaltres a vegades solen vendre. Fas unes 5 nits a Nova York, que se queden un pelet justetes, però fas 5 nits a Nova York, un parell de nits a Washington i fer una nit a les Catarates del Niàgara o dos, això ja depenent. També hi ha opció que des de Nova York pugues anar a les Catarates del Niàgara, però és un tostón, la veritat, perquè són 7 hores o 8 d'autobús, i clar, és tot un dia que és 7 hores d'anada, t'estàs 2 o 3 horetes mirant les catarates i te'n tornes. I a tornar. Claro, que són 14 hores, clar, que és tot un dia. Són 14 hores només d'autobús, fas una paradeta i ja està, no? Ai, quin palo, doncs, bueno. Però, les catarates, que hi ha parada, no? Per tant, intentem quedar-nos a dormir i així ja fer-hi. I Washington també la pots fer, vull dir, en un dia anar... En un dia se pot veure Washington, no? Sí. O sigui que ens recomanes Nova York, Washington i catarates del Niàgara, així per a començar. Exacte, que no és mal. No està mal, i torno a dir que Estats Units, sobretot, té que cada ciutat és un món totalment diferent, com si fos un país completament diferent, i els amants del cinema és que veus tot. Te sents allà com al cine, no? A més, vull dir, poder veure un espectacle de Broadway allà... Bueno. Ai, mira, te puc dir el truco a Nova York... Hi ha al Broadway mateix, no sé quin puesto. Està lo dels tíquets. Sí, que si t'apressures a última hora tens descomptes, inclús pots veure un musical de moda, doncs va a mitjà de preu. Lo tenim apuntat a l'oficina, el nom. Tíquets, una cosa així. Perquè vam tindre uns clients que van anar i mos van donar l'adreça i, bueno, és una de les coses que ho tenim pendent per a... Estan allà, sabeu, són unes paradetes que estan allí i, bueno, has d'arribar a l'hora i a veure si tens sort. No importa si vas a veure Chicago, el Rei León no t'ha d'importar. Qualsevol dels que n'hi haguen, doncs, bueno, ja em va bé. I si paguen 130 o 140 euros un musical, te'n costa molt menys de la meitat, clar. Doncs però sí, has d'estar obert. I després, els que els agrada la comèdia en viu, trobaran un munt de gent que te convidarà, et donaran entradetes per anar a veure comèdia en viu i se disfruta també, que ho recomano molt, eh? Anar a aquests petits locals on hi ha còmics fent stand-up, comedy, i, bueno, és una meravella pels que ens agrada la comèdia. A més, que hem de tindre una miqueta de tot, perquè no només ens hem de centrar, clar, sí que vols anar a veure les coses principals que hi ha a Nova York, ja he estat aquí, però també hem de... No sé, és que són moltes coses. A Nova York s'atendria que està un any de vacances. Tranquil·lament. I repetir, i és el que diem, hi ha a diferents parts de l'any, vull dir, poder-ho veure als Nadals, poder estar, pues, bueno, bé com ha estat tot nevat, a l'estiu, després potser estar al Sant Patrici al març, per exemple, que estan el Festival de Sant Patrici, la desfilada de l'Orgullo Gay, la Marató, vull dir, fan moltes activitats, per això vos dic que no passa res, aneu-seu el més que aneu-seu, és ideal anar-hi. Doncs mira, aprofitem que vagin a Neutale, on estarà Francina, perquè ara ja podem anar als Estats Units. Ara ja podem anar, vacunats, i en PCR o en antígens, però sí. I bé de preu, perquè els he dit al principi, de moment està bé de preu, així que aprofitem, anticipem-nos i poder anar. Francina, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I ens veiem el dilluns de la setmana que ve. Perfecte. Adéu. Gràcies.